Dos, Flau, tres. Pues hombre, esperamos ganar y ascender a segunda B. ¿Tenéis alguna, cómo se llama? A tenor de lo que vimos en el partido, de que ni siquiera con 0-2 el Olot supo manejar el partido, a pesar de dos desgracias en la defensa de la Arandina, pues se remontó, se quedó 3-2, se anuló un gol y pudo llegar un cuarto, un quinto. ¿Venís seguros? No es que venga yo, el propio entrenador vuestro, Alex Terma, ha reconocido que el resultado de la ida fue corto, que tuvieron suerte, que debiera haber sido un 4-2 o un 5-2, no es que lo diga yo. Esperamos el resultado, con que pasemos de la eliminatoria nos vale. Eso es. ¿Tenéis algún número en la carta? Un empate a uno, es. Perfecto. Vale, gracias. Venga. Yo he hecho una porra de 3-0, porque la lógica es, si l'Olot va a marcar dos gols al camp de l'Arandina, home, podem fer 3 aquí, no? Doncs 3-0. Ens diu un de l'Arandina que ells venen segurs perquè allà Olot no va saber... Jo vaig estar allà. I el problema va estar que nosaltres ben descontrolàvem el partit per 2-0, nosaltres ens varen fer un gol, o sigui, ens el varen fer nosaltres. És un regal que els hi varen fer, que això va ser una injecció de moral per a ells, no? Per tant, jo crec que ens en sortirem. A més, tenim un altre avantatge. Aquest camp nostre, el terreny de joc està en perfectes condicions. Ells tenen un camp molt dolent, que la pilota no bota bé. Vol dir que nosaltres no estem acostumats a jugar en terrenys de joc dolents, entens? Per tant, jo crec que tenim moltes coses a favor. A més, les quasi bé 4.000 persones que estan aquí amb nosaltres. Guanyarem, segur. Ho tenim avui per guanyar. Jo crec que passarem. Com? Passarem? Jo, el resultat? Sí. Jo diria 3-1. 3-1. Jugarem bé? Jo espero que sí. Jo suposo que molt bé, que sí que guanyarà. Jugarà molt millor que l'altre partit? Jo crec que venen amb moltes ganes i segur. Segur que guanyarà molt i que jugarà molt millor. I si guanyem, la festa com serà? Home, jo crec que serà una festa extraordinària, perquè la gent ara ja està de festa. Imagina't si hi ha una victòria. Molt bé, gràcies. Esteu capaços de guanyar? Sí, home, i tant. Guanyaran? Sí, home. Molt bé, gràcies. Jo penso que l'Olot té equip per guanyar i algú més. Podria haver guanyat abans, però té moltes lesions, però avui es guanya segur. Home, jo crec que, com a bon olotí que soc, com tots els que estem al camp, tenim que passar, tenim que anar a segona B. Suposo que un 2 o un 3-0 estaria bé. Ha perdut 3-2. No, vull dir... 3-0. No, 2-0. Com ho celebrarem? Ho celebrarem saltant al camp. Saltant al camp, però saltant al camp fort, eh? Sí, allà tenim cerveses, el que fem és portant-se bé. Què més? Pregunta. Vale, després, com animareu aquí a les grades a l'equip? Hi ha una grada. Hi ha una grada que viu per tu, que no deixa mai d'animar. Lo. Unió Esportiva Olot! Sí, passarem, visca l'Olot i passarem. I visca el president i visca en Cortizo. No, pues bueno, venimos con ventaja de ahí del Estadio Municipal de Montilla de 3-2. Y bueno, pues el partido va a ser complicado, pero está hecho, yo creo. Para ustedes. Es decir, el Arandina no va a fallar, no lo vamos a marcar. Olot tiene muy buenos jugadores, pero tiene sus fallos en la espalda. La Arandina va a fallar esas posibilidades, con lo cual yo creo que la Arandina va a subir. Yo lo siento por el lote, pero subimos.
Bueno, pues eso es lo que tiene la derrota, ¿no? Enhorabuena a Olot, disfruto de la segunda B. Nosotros hacemos disfrutar una segunda B. Es complicado jugarla, es un salto importante de segunda, de tercera, de segunda B. Y bueno, que disfrute Olot, Olot se lo merece. No parte esa afición, que no se aporta nada bien. Ha habido agresiones a seguidores de la Arandina y eso no creo que sea fútbol. Pero bueno, desde aquí, desde la Arandina, la afición de la Arandina, está una buena Olot, pero bueno, que disfruten. Primera declaración. Va, primera declaración, va. Bé, molt contents, molt contents. Un any dur, amb obstacles, amb fases no tan positives, però l'any és brillant. Estem molt contents, molt contents. Heu aconseguit fins a l'últim moment, han tingut una mica així... Sí, sí, nosaltres sabíem que ells eren un equip bo i que patiríem, sabíem que patiríem. Al final, doncs, mira, hem tingut la sort de fer gols i això, i el patinament no ha sigut tan gran, però sabíem que es patiria, havíem de patir. Vinga, i ara celebrar-nos. Sí, clar, aquestes coses s'han de celebrar molt. Molt bé, enhorabona. Gràcies. Moltes gràcies. De moment no hi pensem, ara doncs a descansar, que estem molt, molt cansats, a disfrutar d'aquest moment perquè és únic i és històric, i ja hi serem atents a pensar en la segona B. Il·lusiona? Moltíssim. Jo que fa 8 anys que estic aquí, que he començat des de primer regional, doncs poder deixar el club ara mateix, doncs a segona B, doncs per mi és un somni, i per tota la ciutat, com heu vist, s'ha volcat amb nosaltres i per ells va aquesta victòria. Sí, també estem contents amb l'afició. Home, vosaltres ho heu vist. Des del migdia que estava a la plaça Catalunya, a la fanzona, a tope, animant, ens han donat suport tot l'any i aquest play-off encara més que mai. Per això dic que des d'aquí brindem la victòria a ells, perquè són els que s'ho mereixen. Després del partit del dissabte passat, que no, gairebé no va estar del tot correcte, que els va faltar una mica, aquest partit us paràveu, sí? Bueno, aquest partit hem estat amb uns senyors en tot moment. Als 90 minuts només hi ha hagut un equip a sobre el camp i aquest ha estat l'Olot. El global de l'eliminatòria, penso que l'Olot està molt superior i ho reflecteix el resultat d'avui. Què tal? Content? Satisfet? Bueno. Sí, molt content, molt content. No hi ha paraules. No. No hi ha paraules perquè fa 30 anys vam intentar guanyar el play-off i no va ser possible, i per primera vegada a la història de l'Olot s'ha assolit l'ascens. Això és molt important. El partit, darrere partit, no van tenir el resultat que esperaven, les jugades que esperaven. S'ho esperaven aquest resultat avui? Home, sí, jugues pensant que guanyaràs, però en el partit d'anada guanyàvem 0-2, ens van remuntar i això va crear-se els dubtes, i al final doncs ha passat el que tots desitjàvem i pensàvem que podíem guanyar-ho, però sempre hi ha la por aquesta de que no passi, però avui ha estat tot perfecte. Hem intentat que no ens creessin perill, que no ens fessin gol, i nosaltres les hem encertades. Ha sigut un partit global en què defensa, el porter Òscar, tothom ha jugat al màxim. Sí, perquè per passar aquesta eliminatòria tots ho havien de fer molt bé. I tots ho han fet molt bé, els que han jugat de titulars, els que han sortit de suplents, els que estaven a la banqueta i no han pogut sortir, han estat ajudant, animant, corregint els companys. I després tota l'afició que ha estat apoyant i animant contínuament perquè les forces no baixessin i poguéssim tirar endavant. Gràcies a tots ells s'ha pogut assolir la victòria. Molt bé, i ara celebrar-lo i tirar endavant per la propera temporada que s'hi supera. Evidentment, ara anirem a celebrar-ho i però dilluns ja s'ha de pensar en l'any que ve, que anem endarrerits amb la planificació i hem d'anar doncs ja de seguida a planificar de cas l'any que ve, i no val a badar, no podem estar parats celebrant, hem de ja treballar de cara l'any que ve ràpidament. Enhorabona, moltes felicitats. Moltes gràcies. Has entrat a la segona part, has fet un bon gol, has aconseguit jugar amb el teu equip i aconseguir un cinquè gol. Vale, bueno, a mí es una gran oportunidad. Para marcar gol, marcar gol con el equipo, yo estoy muy contento. Yo no tengo mucho para hacer gol. Gracias a Dios. Sí. ¿Estáis satisfechos? ¿Estáis contentos de pasar a segunda? ¿Sabéis el trabajo?
estoy muy, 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 muy contento. Yo en mi vida, siempre campeones. Soy campeón en el mundo, campeones en Olot. Sigue campeones en mi vida. Gracias. Muchas felicidades. Gracias. Hemos perdido 5-1, ya está todo. El 5-1 ya vale. El árbitro no ha estado bien, pero creo que la culpa no es del árbitro. La culpa es que hemos perdido 5-1, que son muchos goles. Gracias. Bueno, estem molt contents. Lo primer, donar les gràcies a vosaltres per el vostre seguiment. En moments bons i en moments, en aquests moments que són bons, però també en altres moments no tan bons. I donar les gràcies a l'afició. Tenques els ulls, els tornes a obrir i veus que tenim un equip de segona divisió però amb una afició de primera divisió. Penso que el públic, els socis, l'afició, la ciutat avui ha tingut un comportament de primera divisió i ens agradaria poder fer que Olot torni a tenir moltes festes com aquesta. Ara ens comenta l'entrenador que avui és a celebrar-lo però dilluns ja és a treballar perquè anem endarrerits per la propera temporada. Sí, això, bueno, però avui te celebrarem, eh? Sí. I el dilluns treballarem. Avui ens queda un dia entremig, demà tornarem a celebrar-ho, tenim una recepció a l'Ajuntament i a partir d'aquí començarem a construir aquest Olot de segona B, que en la que pensem estar-hi no per fer un paper merament de veure què passa, sinó que volem mirar a veure de fer un bon paper. Màxima, no? Només he de veure com està la gent d'Olot, com han viscut tot el partit. Crec que és molt merescut, que portem tot l'any lluitant per aquest objectiu i al final, bueno, ho hem aconseguit i no podem demanar més. Ha sortit immillorable. Una gran temporada a nivell individual. Clar, o sigui, això com s'afronta quan veus els teus números i és el mateix? Bueno, la veritat és que individualment no ha pogut ser un any millor, no? Però bueno, com dic jo, sempre és culpa d'aquesta gent, hem sigut una família tot l'any i s'ha notat en cada partit. I, bueno, la veritat és que avui no hem pogut demanar més, no? No, hem estat tots, hem sigut d'una sintonia a l'afició i l'equip i bueno, jo crec que hem disfrutat tots. Just? Sí, jo crec que ha sigut just. La veritat és que ahir el partit d'allà de l'anada vam ser una primera part molt bona, on la segona part vam tenir 20 minuts dolents que ens van condenar una mica, però bueno, la veritat és que avui hem sortit molt, molt forts i molt ràpid s'ha ficat el partit de cara. L'any que ve? Oh, l'any que ve amb la màxima il·lusió possible, no? La veritat és que si aquesta directiva ha tingut alguna cosa en tot moment és l'ambició, no? I aquest equip que ha mostrat en cada partit que ho vol guanyar tot, que no es conforma en res i la veritat és que l'any que ve espero que hi hagi un equip el màxim competitiu possible i per tirar el més amunt possible. Seguiràs? Bueno, la veritat és que encara no ho sabem, no? Però en principi la veritat és que estic molt content aquí a Olot. Si jo sóc dels que penso que si el jugador està content i la directiva està content és fàcil arribar a un acord, o sigui que bueno, esperem que l'any que ve pugui continuar aquí de vermell. Estábamos aquí. Eso tiene su logro, ¿vale? No voy a olvidar este día. La derrota es muy dura, ¿vale? Hay que ser deportista ante todo, ¿vale? Y esto nos ha costado mucho trabajo para olvidarlo, ¿vale? No me gusta nada el resultado. Pero incluso siendo tan amplio hemos estado con el 3-0, pensabais que estábamos fuera. Y con el 3-1 no salía del campo, o no salía el Olot de su campo. El 4-1 nos ha matado y con el 4-1 hemos dado un palo, hemos tenido una ocasión debajo de los palos. Esto es fútbol, ¿vale? Y yo no voy a negar nunca ningún día de fútbol. O sea, que yo estoy orgulloso de mis jugadores, de haber venido aquí y de felicitar al Olot porque ha subido. ¿Cómo veníamos vosotros al partido después de que el Olot tuvo varios errores en la vuelta de ida? ¿En el partido de ida? Sí. ¿Cómo veníamos nosotros? Sí, venían confiados, venían... No, con ganas de ganar el partido porque sabíamos que era difícil, pero... Allí ganamos 3-2, fuimos capaces de remontar un resultado adverso y aquí no hemos sido capaces. Vuelvo a repetir, no, el equipo hoy no salió bien, a los 3 minutos encajar un gol es muy duro. Pero incluso con el 3-0 yo creo que nos repusimos. El segundo tiempo solo había un dominador del balón, de las ocasiones,
el 3-1, lo que pasa es que en una contra nos hicieron el 4-1 y ahí ya casi se acababa, pero con todo eso, a pesar del resultado, no hay esa diferencia, ni mucho menos entre la Arandina y el Olot. ¡Gracias!
a segona divisió. Olot campió a segona divisió. Olot campió a segona divisió. Olot campió a segona divisió.